La formació professional és futur i en aquest futur entenem que l'administració ha d'acompanyar la capacitació professional de la seva ciutadania i nosaltres amb aquest objectiu i amb la intenció que com més gent millor conegui les opcions, les alternatives en relació a aquesta formació professional que existeixen, doncs el que es fa és un muntatge d'una fira que pretén que tots els centres educatius de la ciutat puguin lluir o puguin fer un aparador de totes les seves alternatives, de les seves formacions perquè els joves i les joves i els joves de la nostra ciutat ho puguin visitar i puguin aprofitar l'oportunitat d'escollir amb coneixement. Per nosaltres és molt important perquè és una manera més de fer una difusió i per poder adreçar-nos també a tota la població de Rubí, perquè a vegades els recursos que hi ha a la ciutat no tothom coneix els recursos i sí que és una oportunitat més que tenim. Nosaltres adrecem a una població molt concreta, que són el 13, 16 i 21 anys, i el que fem són aquests alumnes que per una raó o per una altra no les ha anat bé a l'ESO, doncs nosaltres oferim una formació més pràctica i també una formació general per preparar la prova d'accés per si després voldrien estudiar un grau mitjà. Els menors d'edat no podrien accedir a l'escola d'adults, en canvi, assistint per un PFI, l'any que ve es podrien apuntar al camp o a qualsevol formació que ofereix l'escola d'adults d'aquí de Rubí. Per nosaltres és fonamental potenciar tot el que és la formació professional a una zona superindustrial com és Rubí, que és el seu potencial i fins ara ha estat com una mica deixadet i tal. I a poc a poc ho anem animant i totes aquestes fires són importantíssimes, tant pels joves que poden venir com per la gent adulta que nosaltres formem, que també veuen noves ocupacions i noves oportunitats laborals.